Cas claríssim, de sempre. Sí, senyor. Cas evident, nen. A sota un llentiscle, el Pep ha trobat. Un altre, mira, pam. Dos més. Tres. Toma, posa-li aquestes també. És un cas claríssim que hem sembrat, bueno, ha sembrat l'Uri. Amb la... La Caro, vas venir? Aquí? No, vaig venir... amb una dona que es diu Emma, que és anglesa, i el seu fill. Cap a on? La senyora gran? Home. Diria que anava a coixa. No, no. No, no, que va. No, fa temps d'això. Però aquestes són de fa 5 anys, no? No, 2 anys, jo crec. O 3, no ho sé.